En la meva comèdia sona música. Mare, deixa'm endreçar la taula. No, nena, no, filla, no. Tu aniràs a la sala a fer pràctiques de mecanografia o exercicis de taquigrafia. Sempre a punt! Fresca i bonica! He vist la carta que has rebut de la Marina Mercant. Sé quina em portes de cap. Ho vols així? Molt bé, doncs endavant. No, espera, Tom! Gairebé no tinc temps. Volia demanar-te una cosa. A la feina, al magatzem, no trobaries un bon home? No. Tom? Sí, mare. Sou vosaltres? Tu i el teu amic? Sí, mare. Poseu-vos còmodes. Sí, mare. Aquí tens un exemple, si el vols veure. Un dels més antics. La llum li agrada. Veus com resplendeix de llum? Com brilla. Va, deixa't anar, Laura. Va, deixa't anar. Sí. Deixa't anar. Sí que pots! Vinga.